Bueno, pues avui hem vingut ací a fer una ocupació dintre de delegació de govern perquè en primera instància el que volem és la derogació de la llei Mordassa i tenim en concret 4 reivindicacions. La primera és aquesta i la segona volem el reconeixement de que les companyes més afectades per aquesta llei són les companyes migrades i també volem que totes les multes que se li han posat al moviment feminista des del 2018, 2019 i 2020, que encara se continuen posant multes en la nova delegació de govern, se retiren i no es tornen a posar. I per últim, volguérem que se reconeguera totes les càrregues policials i tota la violència policial que n'hi ha hagut a València en les últimes setmanes per la llibertat d'expressió i en concret d'aquelles declaracions de Glòria Calero on va dir que va haver contenció i no va haver càrregues policials. Nosaltres hem vingut a parlar amb la delegada i aleshores hem aconseguit que ella baixara, hem tingut una reunió amb ella en la que li hem explicat els 4 punts pels quals nosaltres veníem així, que volíem que se comprometera. Hem tingut una conversa amb ella en la que reconeix la voluntat de derogar la llei Mordassa. I el que ens ha demostrat una altra vegada és el que sempre demostra aquesta delegació de govern, que és el doble rasera. No? A nosaltres ens diu en petit comitè, en tancat, que vol derogar la llei Mordassa i alhora continua multant a les feministes, ens han arribat 3 multes més per aquesta llei Mordassa. Sí que el que demostra és que si n'hi haguera realment voluntat política per part de la delegació de govern, aquesta llei Mordassa no s'aplicaria i ella sí que l'aplica. Si algo sap el moviment feminista és cuidar-nos entre nosaltres, ho hem fet dins ahir, i sí que volem dir alguna cosa molt clar, estem molt contentes, per a nosaltres això sí és una victòria, sí hem guanyat, la delegada ha baixat a parlar amb nosaltres, no hem tingut que demanar una reunió, sinó que ha baixat quan el moviment feminista ho demana, i animem-nos a que plenguem els carrers estos dies, o sigui, el 8 de març no ha fet més que començar i anem a demostrar a la delegada del govern que nosaltres, les feministes anticapitalistes, sí estem als carrers.